La ministra de Formació Professional, Roser Bastida, ha firmat l'acord juntament amb el president del grup ICG Software, Andreu Pi, i el distribuïdor d'aquests productes a Andorra, Artur Oms. L'objectiu és que els alumnes del centre es beneficiïn de les darreres novetats en eines informàtiques que més endavant utilitzaran al món laboral. Els alumnes d'aquest centre, del Centre de Formació Professional, puguin rebre una formació encara més sòlida en l'àmbit del coneixement de tecnologies i augmentar així el coneixement d'eines i de competències dins l'àmbit de la innovació tecnològica. Els productes que cedirà ICG Software van dirigits al sector turístic, d'hostaleria, comerç i serveis, els quals serviran per als cursos que es realitzen al centre de formació. La intenció de ICG sempre és fomentar qualsevol centre educatiu que ho demani, cedir tots els programaris perquè puguin formar persones. Aquesta empresa catalana és pionera en màquines com aquesta pantalla tàctil gràfica, que es pot trobar en molts restaurants. La ministra ha estat l'encarregada de comprovar per ella mateixa com funciona. Tan sols cal fer la comanda, triar el tipus de pagament i ja tindríem la venda feta. Eines com aquestes són les que han d'optimitzar la tasca dels estudiants i futurs treballadors. I molts èxits. Que això es vagi incrementant.